Soc Montse Olines, coordinadora tècnica del projecte Live Minaqua, que és un projecte demostratiu liderat per al grup Ramon Noguera. Aquest projecte neix en vistes al context actual d'estrès hídric que pateixen les regions mediterrànies, sumat a que l'activitat industrial del rentat de vehicles és una activitat que utilitza grans volums d'aigua de xarxa i, per tant, també genera grans volums d'aigua residual amb contaminants específics. Les activitats d'aquest projecte s'agrupen en 4 línies principals d'activitat. La primera, que és optimitzar les condicions d'operació dels rentats de vehicles. En segon lloc, establir l'ús de detergents i ceres més biodegradables. En tercer lloc, tractar les aigües residuals provinents del rentat de vehicles amb tractaments naturals de baix cost d'operació i manteniment. I, finalment, reciclar aquestes aigües en el propi rentat de vehicles. El projecte s'ha dut a terme paral·lelament en 2 instal·lacions de rentat de vehicles, una ubicada al municipi de Bescanó i gestionada pel grup Ramon Noguera, que és el rentat de vehicles de Montfullà, i una altra ubicada a Sant Sebastià, Miramont, gestionada pel grup Boreac i ubicada a l'estació de servei de Miramont. La nostra implicació en el present projecte ha sigut en el desenvolupament dels sistemes de detergent que es fan servir en les estacions de rentat. La nostra tasca s'ha iniciat caracteritzant en primer lloc el tipus de brutícia que es troben en aquests trens de rentat, en les diverses superfícies que complementen un cotxe, i l'estudi exhaustiu de la composició química dels detergents que s'empren en aquests sistemes. Ens hem trobat que la major part de components del detergent tenen origen en la química del petroli i la nostra optimització s'ha basat fonamentalment en canviar aquests químics per a compostos d'origen natural. Aquest canvi ja de per si fa que la biodegradabilitat del sistema sigui molt més alta i la toxicitat del producte final, de les aigües residuals, sigui molt més baixa. La nostra participació amb el projecte ha estat la de dissenyar i implementar sistemes de tecnologia natural amb el tractament d'aigües procedent de l'activitat de rentat. Les tecnologies escollides han estat les zones humides de flux subsuperficial, horitzontal i vertical en comparació a la infiltració per colació. A banda de participar en el disseny i operació dels pilots construïts, hem pogut demostrar al llarg de 2 anys d'anàlisi del projecte, tant de caracterització de l'aigua residual procedent del rentat de vehicles com de sortida de cada un dels pilots, l'eficiència d'aquest tipus de sistemes amb l'obtenció d'una aigua de qualitat apta per ser reciclada a la pròpia instal·lació. Per afirmar aquesta viabilitat s'ha caracteritzat en quant a paràmetres fisicoquímics i microbiològics, així com paràmetres contaminants propis de la instal·lació, com són els hidrocarburs o els detergents utilitzats. Nuestra función inicial fue la caracterización de los efluentes de los trenes de lavado de Miramont y Montfullà y una vez obtenidos estos resultados diseñamos el caudal de diseño de la instalación para el agua de reciclaje. En los sistemas piloto que tenemos ahora estamos reciclando hasta 9 metros cúbicos por día del agua de tren de lavado. Y esta agua se reutiliza en los procesos de prelavado y de lavado de coches. Esto nos ha permitido conseguir los principales objetivos que teníamos. Uno era reducir al 25% de la utilización de agua de red, que esto es equivalente a reducir 85 litros por vehículo, y también reutilizar el agua mediante tecnologías verdes o tecnologías naturales. Estas tecnologías lo que permiten es bajos costes de operación y de mantenimiento y nos permite reutilizar esta agua en el proceso. L'experiència adquirida gràcies al projecte Live Minaqua ens ha permès poder fer una proposta d'ordenança municipal d'estalvi d'aigua en la qual hem inclòs condicions específiques pels rentats de vehicles i també transferir tot aquest coneixement en una guia de bones pràctiques per l'activitat industrial de rentat de vehicles. Amb els resultats del projecte i el coneixement adquirit podem afirmar la transferibilitat i replicabilitat d'aquest projecte en d'altres instal·lacions amb característiques similars.